Tramonti per mi és una evolució de la pizza, no? Jo vaig començar fent pizzas per emportar i a domicili amb un petit obrador que fèiem altres coses i sempre tenia al cap la idea de taules i cadires, no? De poder fer un servei i fer alguna cosa més. I aleshores, com soc una mica inconformista, doncs vaig voler evolucionar la pizza i aquest ha estat el Tramonti, fer coses diferents a la que fa la resta de la gent. I vull posar-hi productes gourmets, productes de molta qualitat, no? Per fer un plat gourmet, per fer un plat d'alta cuina, d'alta gastronomia. I així començo a treballar els ceps, la tòfona, el foie, els caviars, infinitat de productes de qualitat i faig composicions per posar-se sobre una massa de pizza. I aleshores per aquí jo defineixo que això, en vez d'agafar el nom internacional de pizza, que això ho coneix tot el món, doncs jo vull fer alguna cosa català, alguna nostra, alguna d'aquí, i faig el que per mi és cuina sobre massa. Sobre una massa, que jo també me n'he cuidat molt de treballar-la, de millorar-la i d'agafar masses que són molt digeribles i molt bones, doncs sobre aquesta massa posar-hi ingredients i menjar-ho. El que tenim és l'ou de Guijuelo, l'ou del Tramonti que li diguem, que és una bola de massa que queda inflada com si fos una pilota de futbol i queda molt prima, molt cruixent, que a aquesta li posem un bon raig d'oli d'oliva i després la farcim tota ella de pernil de bellota de Guijuelo. Se m'ha posat al cap fer un fals arròs. O sigui, un arròs normalment tu tardes 20 minuts a fer-lo, doncs fer un risotto, més que un arròs, un risotto anem a buscar sempre l'italià, el paral·lelisme italià, i farem un risotto en 8 minuts. Buscant coses que puguin sorprendre la gent. Aquest seria un plat que a mi em fa molta il·lusió i fer que la gent entengui que s'està menjant un risotto i que no és fals, que no és d'arròs. Tenim un menú de gusta que jo considero que està molt bé qualitat-preu, perquè tenim molt barat, i fem un recull del que és el Tramonti, que és una mica uns snacks, uns entrants, unes cosetes, i sempre fent 10 plats i sempre anem variant. I nosaltres, normalment la idea és, depèn de començar el que tenim, tenim unes alternatives i el que volem és que aquella gent, quan acabi el menú, digui, ostres, però realment m'heu sorprès i realment he menjat bé. Aquesta és la idea. Més que d'allò, per mi la idea principal és que al començar el client, quan acabi de menjar, estigui content i sorprès. Si aconsegueixo que això és el meu èxit. Jo soc un enamorat, a mi, sense ser un gran entès, no tinc coneixements ni he fet cursos de sommelier ni això, jo soc més bàsic, a mi o m'agrada o no m'agrada un vi, però soc molt enamorat i tenim una carta de vins bastant gran. Intentem, per exemple, primer de tot, tenir molt d'aquí del país, tenir molt Empordà i Girona, que també hi ha alguna altra zona que estan fent alguna cosa interessant, i després anem cobrint totes les zones d'Espanya, el que considerem més interessant, i també de França i d'Itàlia. Molt bona. Aquí a Roses mateix hi ha una sèrie de locals que ho fan estupendament bé i l'única pega que hi trobo jo és l'estacionalitat, que cada vegada està més marcada degut a la situació econòmica actual, degut a tot en general, però que és una pena que tinguem la badia tan maca que tenim, la badia tan bonica, tenim la situació que tenim i ens falta gent. La gent no ve aquí a nosaltres sortir a vendre la cuina de l'Empordà, que és molt bona, i si no, no sé, alguna fórmula tindrem que trobar, ens tindrem que trobar uns quants i intentar portar això una mica, si més no, que ens coneixin fora d'aquí. Jo crec que tenim molta i molt bona. Ara que ha tancat el bullit, em sembla que els que hi ha al darrere també donem molt bon servei gastronòmic. Jo crec que a part que tenim l'estació nàutica que està fent coses i tal, tot això jo crec que ho podem reforçar-ho molt i molt bé amb la gastronomia local nostra. Unes bones vacances gastronòmiques compaginades amb nàutica o amb muntanya, que també la tenim,
estaria molt bé.